Shishona contará con un centro de investigación de helado artesanal europeo, un proyecto que será desarrollado por la Asociación Nacional Empresarial de Elaboradores Artesanos y Comerciantes de Helados y Horchatas. Es una idea y un proyecte que van tindre des de l'associació, perquè cada vegada veiem que la formació i la investigació és més important. Les nostres empreses són empreses molt menudes, són individuals, però els problemes són comuns per a tots els gelaters i agrair-los a totes les entitats perquè han tingut una resposta molt positiva, molt ràpida i han vist que sí que és un tema molt important. El IBA cederá gratuitamente durante 99 años el Parque Empresarial Espartal 3 al Ayuntamiento del municipio para desarrollar esta labor, lo que el conseller ha definido como una increíble colaboración entre instituciones. És un exemple de col·laboració, no? De col·laboració perquè està implicada la Diputació d'Alacant, està implicada la Generalitat a través de la Conselleria d'Economia Sostenible, concretament des de l'Institut Valencià de Competitivitat, està implicat l'Ajuntament de Xixona i també està implicat l'Associació de Gelaters, no? I aleshores crec que hem de posar en valor pues, aquesta col·laboració. Una cesión que supone un importante impulso para el área industrial de Xixona, la provincia de Alicante y la comunidad, que se convertirá en la sede de un centro referente europeo. Es una muestra más de la importancia que tiene un producto tan tradicional como es el helado artesano, que nos encanta a todos, porque va a significar un salto importante, es una muestra de lo que significa Xixona a la hora de producir productos de primera calidad. Desde la Consellería esperan que este 2021 ya esté redactado el proyecto y que sea una realidad en el 2022 o 2023, ya que pondrá Xixona en el centro del mundo heladero.